Vale. No pares, ¿eh? Sería, si es posa A, B, A por B, B por A, es posa que tenim que agafar el número A, que seria el primer menys 4. Marc, te vas fora? I tenim que agafar el B, que és més 5, menys 6. I ens posa un cor, que és multiplicar. Llavors, tenim que fer menys i menys perquè tenim que saber una regla, que és més per més, més, més per menys, menys, menys per més, més, menys per menys, més. Vale? Llavors, menys per menys, més. I 6 per 4, 24. Doncs seria més 24. Després, seria, agafem el B i després seria menys 6 per menys 4. Menys i més, i 6 per 4, 24. El mateix, també 24. Després, el segon. Agafem el A, més 6. I agafem el menys 8. Que són menys i menys, més i menys, menys. Vale? I 6 per 8, 41. Doncs seria menys 41. I després al revés. Menys 8, més 6, que seria menys 41. Ho aneu a entendre. Després al revés. Menys 9, perquè és l'A. I el B. Està bé més. Doncs seria menys 9, més 5. Què hem dit abans? Que el menys per menys és menys. Doncs seria menys. I 9 per 5, 45. Doncs seria menys 45. I després al revés. Més 5, més 9, més 45. Què hem fet? I per últim, el mateix. Més 7, més 8, seria més, i seria 7 per 8, 7 per 8, 56. Doncs seria més 56. I després al revés. Més 8 i més 7. Menys, perquè més i més són menys. 56. Doncs seria menys 55.